Vols de feblesa, m'esclau? Jo diré... Cristina Pla va ser l'encarregada de trencar el gel amb el seu recital. Com ella, altres veus amateurs, però amants de la poesia, representaven els poemes més tranquils i els més excitants. Encenc una altra cigarreta, i així vos vides. Neus Ferré, a més de llegir un dels poemes del recital de la nit, va voler acompanyar la seva lectura amb la interpretació d'una cançó amb el seu violí. En el memorial no només es recorda poemes de grans escriptors, sinó que també s'aposta per les noves promeses. Seguint amb la gent més jove, Judit Casas ens va oferir una poesia d'amor un tant especial. El poema havia estat escrit per ella. Un altre toc d'originalitat el va portar una altra de les veus que s'afegia al memorial Andreu Cruixent, que després de fer la seva lectura es va animar a cantar una nona menorquina. No, ni no, quan l'ho volcava i tot era no, ni no. El grup Torrebastons, sorgit de la coral cardedeuenca, va posar el seu toc musical a l'acte. Amb les seves habaneres i els cants tradicionals van aportar el toc de nostàlgia i el record dels pescadors i el mar. Tal com es deia en la presentació de l'acte, la poesia és el nostre entorn, tot i que no estem gaire acostumats a llegir-ne. És per això que els organitzadors d'aquest memorial segueixen apostant pels actes poètics com aquest, perquè la poesia segueixi viva arreu. Som d'un poble que no espera, que té per lema el treball.